Molt bona tarda a tots i a totes. Avui us porto un altre micropodcast i avui us vinc a parlar amb la benentesa que ahir, dia 22, si no m'equivoco, dilluns va començar el programa de Crims a TV3, una altra vegada, segona temporada. Us recomano la primera si no l'heu vist i també els seus podcasts que podeu trobar a Spotify. Doncs bé, després d'haver vist els capítols, haver escoltat els podcasts i haver tingut aquesta intriga de dir necessito més podcast de crims, no, del programa, em van venir diverses idees del cap. També m'ha ajudat molt veure a Twitter alguns tuits de les persones i bé, doncs és per això que el micropodcast d'avui anirà sobre 3 preguntes que jo m'he fet i el que penso de cada una. Doncs bé, primer de tot, el que vaig trobar per Twitter, la primera pregunta és una persona preguntava a Carles Porta, que és el presentador del programa, quan tindrem més crims, ja sigui el podcast o a la sèrie o el que sigui, i una altra persona, un altre usuari de Twitter li contestava quan hi hagi més morts. I això em va fer plantejar-me moltes coses, perquè vaig pensar, sí, jo sóc la primera que estic actualitzant a l'Spotify dia a dia, aviam si pengen nous crims, perquè, per exemple, l'últim que van penjar va ser el dia 6 de febrer i abans d'ahir em van penjar dos, que és un, que és a dir, un capítol 1, capítol 2, i és com, sí, té raó aquesta persona, en plan, és que és molt fort que estiguem esperant crims que realment són persones que els ha passat un crim, que els ha passat alguna cosa horrible, perquè a més no són morts que dius, desgraciadament s'ha mort, no, són persones que han patit molt abans de morir o que són coses com extraordinàries, en plan morboses, o sigui, al final la paraula és morbós i em sembla molt fort perquè realment jo estic esperant ansiosa a que m'expliqui més coses al Carles Porta de crims i de coses i després és que és persones que s'han mort, o sigui, és persones que han patit i no només escolto el Carles Porta, o sigui, m'he vist tots els vídeos de Netflix parlant sobre crims o l'assassino en sèrie o, bueno, us podria dir moltíssims noms, si voleu que us recomani sèries o podcast tipus de crims, thrillers i totes aquestes coses, sobretot basats en fets reals, que són els que m'agraden a mi, només teniu que dir-m'ho als comentaris. Doncs bé, una altra de les preguntes que m'he plantejat és: ens hem de plantejar que sigui estrany que ens agradi escoltar crims? És a dir, perquè després jo soc la primera que no dormo, o sigui, no dormo, i estic pendent i estic pensant jo tant escoltar crims, lo típic, no? De tant que ho busques, tant que t'agrada, tant que ho escoltes, al final t'acabarà passant a tu, perquè això al final és el que jo penso. Ostres, aviam si ara a mi em passarà alguna cosa greu que li ha passat a algun dels personatges que jo he escoltat en podcast o que he vist, o etc. Perquè ja és més enllà de crims, no? És, doncs, no sé, aquest tipus de morbo que la van violar, la van acarnissar, la van no sé què, o el van, perquè també hi ha homes, no?, que pateixen alguns crims d'aquests, i al final m'acaba agafant por de dir, a mi em pot passar el mateix, i després ve quan jo començo a tancar totes les portes, a mirar per tot arreu, horrible. Una altra de les preguntes és, després de remenar tantes coses, el Carles Porta, per exemple, dic el Carles Porta perquè és com l'exemple d'ara, no?, però altres persones, no?, que hagin remenat temes així, ja sigui youtubers, ja sigui presentadors de tele, ja sigui quartos milenios, coses d'aquestes, després de remenar tant i buscar, no et busques enemics o ja anant a un món més enllà de dir, ostres, tema esperits i tema remoure coses que són perilloses al final, perquè són coses morboses que realment a algú li ha passat algú molt dolent, no? I tu estàs allà remenant i explicant. Jo sempre penso, Carles Porta no té por de que li pugui passar alguna cosa, ja sigui per venjança, ja sigui perquè estàs parlant d'un assassí, ja sigui perquè estàs parlant d'una víctima que doncs potser no toca, o parla de certes persones o intimitats, perquè al final quan hi ha un crim tan heavy, no, al final surten totes les intimitats de la persona que ha estat afectada o no sé, surten moltes coses, no només el crim en si, no, la van matar, no, és que aquella persona deixa de ser anònima i és com ja coneguda per la gent que està escoltant ni que sigui en aquell moment el crim, i la família, els amics, la gent involucrada, doncs són aquestes preguntes que a mi m'han portat a replantejar-me, no?, de dir, haig de seguir escoltant aquestes coses, que ho seguiré fent? Sí. Que tindré por d'aquestes coses i aquestes preguntes sempre ens rondaran pel cap? També, perquè clar, al final és una mica estrany que a lo que jo li tinc tanta por, per exemple, i tanta respecte, m'acabi agradant i vulgui escoltar això. Òbviament sé que, per exemple, hi ha certs horaris on no ho puc escoltar. Moltes vegades intento no prestar-li molta atenció i estar fent una altra cosa
per distreure'm, per no entrar tant en el tema, i sobretot jo crec que el més important és no obsessionar-se, perquè quan t'obsessiones amb aquestes coses ja apaga i vámonos, perquè és així. Doncs bé, fins aquí el micropodcast d'avui. Jo crec que això podria donar per un podcast més llarg, si us agrada el tema, o sigui, aquest tema. Quan s'acabi la temporada 2 de Crims també podem fer un altre podcast parlant de tots els crims així més impactants. I bé, fins aquí un petó i fins la propera.